77, que la colla, jo diria que fa per primera vegada, no l'ha intentat mai des del 2011, ha fet altres castells, ha intentat altres per sota, ha descarregat el 5 de 7, el 3 amb l'agulla i el 4 amb l'agulla, però el 7 de 7 és el primer cop que el porta. Un moment important per la colla de la camisa grana. Sí, sobretot perquè és un castell, com dèiem, que tècnicament potser a l'hora d'aguantar-se és més fàcil que el 5, però necessita, requereix més gent en l'estructura, i això fa que una colla més petita, doncs, plantejar-se'l ja té molt de mèrit. El que hem vist als assaigs, la jove ha rodat molta gent, no ha estat al nivell de les altres temporades a l'hora de plantejar castells, però sí que ha rodat molts castellers de tronc, que de ben segur que aniran molt bé per aquest 7 de 7, veurem. Primer que intenta la jove de Barcelona en el seu historial. Aquest any, a més, és el primer castell de la gamma alta de 7 que fan, perquè només s'ha fet el 3 i el 4 de 7 fins al dia d'avui. A principi havent descarregat el 4 de 7 sobradament, tenint canalla per pujar. Jo crec que és un castell factible i a l'abast per la colla. Doncs tenim les dues parelles de dosos ja col·locades. I les dues acotxadores remuntant ja. Primera de les dues aletes d'aquest 7 de 7. I veurem ara aquest peu a la faixa. Bé, molt bé. Segona aleta, 7 de 7, carregat de la jove. Molt tranquil. Aquí el important és que aguantin el pis de dosos, que vagi aguantant el pont de dalt, i ara ja poden baixar els dosos del quadre també. Van pas a pas, baixant-lo. Sí, s'esperen per baixar els 4 a l'hora, pel que veig. Tranquil. Molt bé. Bé, Víctor, va, una miqueta més. Víctor, canya aquí. La salva, salva. En aquesta sortida de dosos, més complicat. I ho podem celebrar, eh? Ja ho tenim. Ho podem celebrar. Aquí tenim en Xesco Jorba, el cap de colla, eufòric, per aquest 7 de 7, primer castell de la gamma alta de 7 de la temporada, la jove. Aplaudiments per la jove per haver descarregat aquest 7 de 7, el primer intent que el duien a plaça. Doncs aplaudiment de la plaça per la jove de Barcelona per aquesta fita. 7 de 7, primer 7 de 7 del seu historial descarregat en aquesta Diada de la Mercè, recordem, en obert plaça, amb 3 de 7, 7 de 7, per tant, dos castells descarregats. Aquí veiem aquestes imatges d'alegria que es reprodueixen a totes les Mercès. I bé, això de la segona ronda continua. Com dèiem, és el torn ara dels castellers de la...